Avui som a Can Ruti, a l'Institut Irsi Caixa, per entrevistar amb Bonaventura Clotet, el doctor que des de l'any 81, amb el primer cas de sida diagnosticat a Espanya, va començar a interessar-se per la investigació de la sida, i ja fa uns quants anys d'això, és un referent, l'Institut ho és a nivell internacional, i els darrers anys a nosaltres ens ha interessat molt, des d'Ets el que menges, fer un seguiment d'aquesta recerca obstinada que s'està fent des d'Irsi Caixa per conèixer més sobre la microbiota i el microbioma, que els nostres lectors n'han escoltat a parlar de la mà de molts professionals diverses vegades. Fa pocs dies hem entrevistat el doctor Pere Gascón, oncòleg, excap de serveis de l'Hospital Clínic de Barcelona, que ens en parlava vinculant-ho al càncer. I n'hem parlat moltes altres vegades, vinculat a patologies cardiovasculars, a diabetis, a asma, i que, per tant, veiem que té una aplicació transversal, perquè sempre que estem parlant de microbiota intestinal, segurament, i ara ho entendrem millor, estem parlant de sistema immunitari. I això ens porta a parlar del VIH, que és una relació que fa anys nosaltres, que més ho ignorem, no hauríem establert mai. Ventura, què tal? Bé, molt bé, molt content de veure't. Tu ja t'ho saps molt, això de la relació de la microbiota. Només un matís, quan has dit que vaig veure el primer malalt que va haver-hi a l'estat espanyol, és cert, però no el vaig portar jo directament, el portava l'equip del Jaume Vilaseca, i jo estava per allí, que diuen, i el vaig veure, i òbviament em va cridar molt l'atenció, i a partir d'allà comença un seguit de coses, però sobretot el punt clau àlgid és quan vinc aquí el 83 a Can Ruti a treballar, que és quan s'inaugura l'hospital, i aleshores hi ha una allau de malalts amb patint aquesta malaltia, i a partir d'allà sí que ja és quan m'hi involucro amb ànima, cos i tot el que puguis imaginar més per poder donar una resposta a una pandèmia que és gravíssima i que en aquests moments, vull dir, tenim milions de persones en el món que estan infectades per aquest virus. Per tant, per això ens seguim dedicant a la recerca en aquest camp fins que puguem curar la malaltia, perquè fins ara el que aconseguim és cronificar-la, que està molt bé, la gent té una esperança de vida gairebé normal i tot està molt bé, però encara queda molt, que és curar la malaltia. Dit això, el tema del microbioma hi entrem, perquè el virus de la sida, quan entra, va directament a les plaques de Peyer, en el budell. Tenim la major part del nostre sistema immunitari està en el budell, amb el que es diuen plaques de Peyer, i a nivell de mucosa intestinal. I aleshores tot això queda destruït immediatament, en poques setmanes. I aleshores, un cop et diagnostiquen? Un cop t'infectes. Es destrueix en poques setmanes d'una manera molt, molt massiva. Això què vol dir? Que tu et quedes sense aquest teixit immunitari en el budell, que és l'encarregat d'una miqueta mantenir a ratlla tots els microbis que tenim dintre del nostre intestí. Aquest microbioma intestinal, que de tot el microbioma que tenim en tot l'organisme, l'intestinal, és el majoritari, està format, per dir-ho d'una manera simplista, entre microbis bons, que són antiinflamatoris, i microbis dolents o inflamatoris. Val. Resulta que quan hi ha microbis bons hi ha més diversitat i riquesa. O sigui, hi ha molta varietat de microbis i n'hi ha molta quantitat de tots ells. En canvi, quan hi ha els inflamatoris, acostuma a haver-hi pobresa, poca diversitat i poca riquesa. Aleshores, què fan aquests microbis? Aquests microbis fabriquen unes substàncies que acostumen a ser àcids grassos de cadena curta, com el butirat, que estimula el sistema immunitari intestinal. Però el sistema immunitari intestinal el que fa és també produir substàncies que controlen en aquests bacteris i els mantenen a ratlla i mantenen un equilibri favorable. Aleshores, amb aquest nom que teniu vosaltres, de que ets el que menges, doncs és cert que si menges bé i menges molta fibra, tindràs més diversitat, tindràs uns bacteris més favorables que t'estimularan la immunitat,
i que per tant tindràs una immunitat més sana i que és més capaç de respondre com necessites. Això s'ha vist amb el càncer, o sigui, el tractament del càncer es respon molt millor si tens un microbioma favorable que si no. I això s'ha fet darrerament amb dos treballs científics publicats a la revista Science. Ens els ensenyava tots dos estudis fa uns dies al Gascón. Ensenyar jo, que són I ens els deia, dos. És que ara per fi és Science. Sí. Jo ja fa, perquè jo li deia, però si ja té sentit fa molts anys explicar que tenia relació. Diu, ja, però fins que no surt publicat... Clar, fins que no surt publicat, però nosaltres que organitzem... de fet, qui porta tot el tema del microbioma en el meu servei i en aquest laboratori és el doctor Roger Paredes i ell amb el Marc Noguera, que és el bioinformàtic, doncs són els que realment han fet una tasca molt bona i organitza el Roger juntament amb el Francisco Warner i el Joan Manuel Fernández Real de Girona. Organitzem cada any un congrés que és el B-Debate, que sobre microbioma intestinal, sobre microbioma en general. I aleshores hi ha més gent involucrada en tota aquesta organització, que ara em deixo, però que el que sí que és cert és que ja teníem coneixement a través de la investigadora francesa que portava a terme aquests estudis de microbioma intestinal i resposta al tractament anticancerigen. I sobretot dels immunocheck blockers, que es diuen de substàncies com els anti-PD-1, etc., que depèn molt d'aquest. Són substàncies que reactiven el funcionament dels linfòcits CD8. Sí. I que estan en els aliments? No. Aquestes substàncies, aquests anticossos, el que fan és reactivar el funcionament dels linfòcits CD8 que estaven atontats perquè el tumor fa que expressin aquests receptors PD-1 que els deixen en una situació de poca reactivitat. Llavors tu bloqueges això amb aquests anticossos i reactives el linfòcit CD8. Però perquè aquest linfòcit CD8 sigui molt més actiu i potent necessita un bon microbioma intestinal, si no, no acaba de ser-ho. De poder funcionar correctament. Per tant, aquests treballs de Science sí que es posen a parlar de la microbiota i dels beneficis de, per exemple, aliments rics en fibra, en pectina, com la poma cuinada, la pastanaga cuinada, com sí, però, els polifenols del cacau, sí, les espècies... Sí, sí, del cafè, del que vulguis, l'oligofructosa, el que vulguis. S'ha demostrat. Un moment, que aquí vaig, un moment. Sí, torno a dir, nosaltres des de la SIDA entrem en el microbioma perquè el microbioma d'alguna manera s'altera molt perquè el virus de la sida destrueix el sistema immunitari de l'intestí i això fa que aquest sistema immunitari no controli el microbioma i s'ha vist en l'estudi que fa el Roger Paredes i el seu equip que a menys linfòcit CD4 tens, més alterat està el microbioma intestinal d'aquests malalts. Val? Entès, sí, per sí. Tant, el sistema immunitari ja també funcionarà molt més malament degut a que aquest microbioma no estarà actuant correctament. Ara, dit això, se sap que hi ha bacteris que són necessaris i que sembla ser que estan associats, un d'ells, la Kermansia, amb la millor resposta en el tractament anticancerós, amb aquests papers recents de Science, del melanoma i d'altres tipus de càncer, que sembla que responen millor si hi ha la Kermansia. Però com tu augmentes la Kermansia, doncs s'estan produint probiòtics que puguin contenir-la en quantitats importants, però encara no estan disponibles. I l'altre és que se sap que l'oligofructosa, doncs en el model animal del ratolí, la Kermansia també està associada a menor risc de diabetes mellitus tipus 2, de resistència a l'insulina també, i per tant, doncs, si tu aconsegueixes tenir un microbioma ric en Kermansia, anirà molt millor, perquè tindràs menor risc d'obesitat i diabetes mellitus tipus 2. Però aleshores, clar, tu què has de fer? Menjar oligofructosa, que està als espàrrecs, als alls, als plàtans... No? Això és el que expliquem, no, o que expliquen molts professionals. Sí, tu pots fer-ho i la fe és molt important a la vida, amb el que sigui, però no hi ha estudis que hagin demostrat que amb aquest tipus d'ingesta... Ni aquests realment... papers... No, els papers sí, però el paper ho vinculava al càncer. El paper ho vincula a la resposta al tractament del càncer i aleshores tu has d'esbrinar
com modifiques. O sigui, el paper el que fa és dir, escolti, jo he vist que els que responen tenen això i els que no responen no tenen aquests bacteris. Molt bé. Però ara com fem perquè aquests bacteris et colonitzin o augmentin? Perquè generalment hi són, però en proporcions inferiors que no els detectes. Llavors, com fem que creixin i que, per tant, et permetin tenir doncs, una proporció adequada per una bona resposta immunitària? Doncs amb probiòtics. I quins probiòtics, si no els contenen? I aquests probiòtics, quan es fabriquin, hem de veure com aniden, o sigui, com s'enganxen, com és l'engraftment, no? És com enganxa un empelt, doncs com queden retinguts en el nostre budell, no resulta que els prens se'n van i no es queden acantonats. Com pot ser que amb els anys que fa que es parla de microbiota, que Martin Blaser ja ho fa, quants anys fa que tu segueixes aquests investigadors, com pot ser que de veritat no s'hagin gastat diners, encara que costi molt fer estudis, per demostrar si aniden? És a dir, no estem preparats perquè no hi ha prou coneixement o és que no es posen els diners per fer recerca en aquest sentit? No. I determinar ja d'una vegada per totes si els probiòtics tenen l'eficàcia que creiem fins ara que tenen i que nosaltres hem explicat que no, poden tenir. Jo estic convençut que està clar que una dieta rica en fibra és molt millor per moltes malalties i per la salut del sistema immunitari, i estic convençut. El que passa és que tu, per demostrar les coses, necessites doncs, temps i diners. Sí, sí. Aleshores, perquè si aboquin diners, ha d'haver-hi negoci, si no, no s'hi aboquen. I aleshores, com que no hi ha un negoci clar, perquè tu no pots patentar el microbioma, doncs la indústria farmacèutica darrere no està abocant-s'hi grans diners, perquè si tu surts i dius, oh, és que jo he trobat que menjar plàtan, doncs 10 plàtans al dia va bé, et diran molt bé, gràcies per haver-ho demostrat, però ja vendré jo els plàtans, no, tu no pots patentar els plàtans i quedar-te'ls tu. Per tant, el model de negoci està en intentar trobar quins són els pèptids actius d'aquests bacteris que són els que estan funcionant i que per tant són els que poden permetre fer negoci des del punt de vista de la indústria farmacèutica. Des de dintre li sé caixa que una mica de recursos aconsegueixes sempre amb tots els sopars. Els sopars costa molt d'organitzar, es fan un cop a l'any i són diners, però de nou se n'han d'aconseguir molts més, i el que ha d'haver-hi és una llei de mecenatge que permeti donar suport a la recerca com cal, i l'altra cosa que ha d'haver-hi és uns governs, i espero que Catalunya tingui un govern propi que li permeti destinar molts diners a la recerca i no com s'ha fet fins ara a l'Estat espanyol, en què el que s'ha destinat a la recerca han sigut quantitats molt inferiors a les que es destinen a tota Europa a la recerca. O sigui, els governs han de posar diners a la recerca, els mecenes han de donar diners per la recerca, però no han de suplir mai i no poden suplir el que els governs no posen. I quan tots aquests governs doncs, ajudin més a la recerca, perquè hi ha un gran potencial, avançarem molt més de pressa, fora del marge d'interès econòmic que tenen les empreses que puguin haver darrere, que són les que organitzen. Tot i així, algun estudi feu des de l'Institut, encara que sigui en una població... En fem molts. L'equip del Roger Paredes, en tema microbioma, està fent molts estudis sobre el microbioma intestinal dels malalts VIH, i a més ha trobat coses molt interessants de perfils del patró d'aquest microbioma intestinal en el context del deteriorament del sistema immunitari, però a més també ha trobat moltes dades interessants de que es creia que un tipus de microbioma estava més lligat al VIH i no, és més lligat a un tipus de pràctica sexual determinat per una sèrie de factors que es desconeixen, però era algo que actua de factor de confusió, com és el tema Prevotella o no, en els homes que tenen sexe amb homes, etc. Però a part s'està investigant també el microbioma intestinal en col·laboració amb altres grups de recerca totalment allunyats del nostre, però com és amb el trasplantament de moll de l'os, i veure quin és el paper que juga el microbioma intestinal, on també s'ha vist que pot tenir un paper important en la resposta i en el risc
d'infecció i de resposta. En tu parles també del síndrome de l'ancià. No, jo parlo del síndrome d'envelliment precoç, que és algo que passa amb un percentatge prou alt de la societat, que és aquella persona gran que emmagreix, que s'aprima, que es queda sense força a les cames, que ensopega, que cau, que ingressa a l'hospital, que també té problemes d'osteoporosi, també té trastorns neurocognitius, i que això és una cosa que realment doncs, pot afectar aviat a 200 milions de persones en el món en els propers anys. I no té res a veure amb el VIH, també per la relació. No, perquè aquest grup té més inflamació i té més trastorn del microbioma. Però posar-se aquí requereix molts diners i un equip molt potent, i de moment nosaltres ens estem movent amb proves de concepte. Per exemple, tenim un grup en què la Mercè Boada, que és una gran especialista en Alzheimer, i nosaltres, té identificat un grup de persones amb risc de patir Alzheimer per genèticament, familiarment, amb el que s'ha fet molts estudis i moltes proves, i en aquest grup, aleshores, nosaltres estudiarem el microbioma i veurem si hi ha alguna característica especial d'aquests que estan en alt risc de desenvolupar un Alzheimer, no? Però... I en població sana, completament sana, us plantegeu agafar un grup de població i mirar-los? No, aleshores, aquest síndrome d'envelliment accelerat, que és el síndrome de fragilitat de l'ancià, sí, el frailty syndrome, que està en anglès, es costuma a dir, de síndrome de fragilitat, és molt complexa d'entrar-hi. Nosaltres creiem que hi té un paper en allà a jugar al microbioma en aquesta gent que està en presíndrome de fragilitat, perquè quan algú té Alzheimer o té síndrome de fragilitat ja no menja prou bé. Aleshores, tu el trastorn del microbioma que trobes no saps si és causa o efecte, i probablement és efecte o secundària, que com que no mengen bé, no tenen un bon microbioma i no pots treure conclusions. Tu ho has d'esbrinar quan no ho tenen i tenen una vida normal, però tenen un risc molt elevat, que és el que estem fent amb l'Alzheimer. Però també treballarem, perquè és molt important i s'ha vist que la resposta a les vacunes és molt millor quan hi ha un tipus de microbioma favorable o no. Això és, com que treballem amb vacunes terapèutiques, el grup del Roger estudiarà el paper del microbioma i el paper d'uns probiòtics en aquest microbioma per donar millor resposta a la vacuna en el model animal en col·laboració amb Boston. Però tot això requereix molts diners i moltes mans. I temps. I clar, has d'anar prioritzant, i nosaltres ens centrem en el tema del VIH, que és on vam començar i on creiem que hem de fer tots els esforços ara per ara. Però en paral·lel, com que la recerca és transversal, clar. Et permet que estem desenvolupant també l'equip del Julià Blanco i el Jorge Carrillo un model de vacuna terapèutica que pot servir pel càncer. I que pot ser brutal, la vacuna terapèutica... Que ha d'arribar, la curativa per als malalts de VIH. Sí, però n'hi ha diverses. Estem desenvolupant una, que ja està en fase humans, amb una empresa que es diu Helix, però després estem desenvolupant una altra, que és preventiva, però que també podria ser un complement de la terapèutica, perquè facilita la producció d'anticossos neutralitzants, que podrien ser un complement d'aquesta altra, que és una vacuna terapèutica purament per la immunitat celular, que és la que ja està en fase d'assaig amb humans, però en paral·lel també aquesta vacuna que desenvolupem, que pot ser preventiva i que produeix anticossos neutralitzants, pot permetre'ns expressar neoantígens tumorals i tenir vacunes terapèutiques contra el càncer. Aleshores, tot això ho estem desenvolupant doncs, amb molta il·lusió. Sí, estem molt contents, ens ho passem molt bé. Toques tots els pals. Sí, toquem totes les tecles. Ens ho passem molt bé. Que fort. És un equip sumament genial, que té un entusiasme i una il·lusió increïble, però que no podem arribar tot amb la profunditat que ens agradaria arribar. Ja t'entenc. I aleshores, tornant a tota la història, tu, per demostrar que uns probiòtics funcionen, tu saps la quantitat d'estudis que has de fer, o sigui, has d'agafar una població prou àmplia, has de donar el probiòtic, has de mirar l'engraftment,
i aleshores has de poder doncs continuar després veient quant temps dura aquest probiòtic en l'intestí i veure que altera marcadors inflamatoris a la sang. I per tant d'aquí deduir que probablement això vagi bé. És molt més fàcil veure-ho en el càncer, com s'ha vist ara en aquest Science, o ja s'havia vist amb el trasplantament de moll de l'os, que un microbioma divers i ric té menys risc de complicacions, que no pas amb una malaltia que trigarà molts anys i que per tant has de fer un seguiment que no et donarà possibilitat de fer res, entens, que trigaràs molt. Molts espectadors que ens estan veient que deuen pensar, ostres, parlen de VIH i de SIDA i per tant no van vir perquè no conec a ningú del meu entorn i jo mateix estic infectat, que vegin per això tot el recorregut que té. Poden adonar-se'n, que és el que jo explicava en el meu Parlament a la festa aquesta que vam fer de la People in Red, que moltes vegades quan demano ajuda a la gent que ens ajudi a la recerca, la gent diu, ui, la SIDA no va amb mi, i dic, no, si tu ajudes a la SIDA, estàs ajudant al càncer, a l'Alzheimer, a l'envelliment, a generar coneixement en moltes àrees diferents. Bueno, malalties de transmissió sexual, com el que me l'he deixat, el virus del papiloma humà, per exemple. Pot tenir relació també. Sí, però, de nou, mira, hi ha molta gent que té molts diners, i això és una realitat, i això estic parlant de Catalunya, i hi ha molta gent que pot donar 1.000 euros i no li passa res, i molta gent pot donar 10.000 i no li passa res, i molta gent pot donar 100.000 i no li passa res, això a Catalunya. I l'únic que hem d'aprendre és a saber transmetre a aquestes persones que el seu ajut pot canviar el decurs d'una història perquè està afavorint una salut de la població global, general, global, molt millor, global. Una resposta a una sèrie de malalties que poden patir tots ells, i que de nou, la vida és una escala logarítmica en base a 10. Això tu pots donar 100 euros i no passa res, tu pots donar 1.000 euros i no passa res, i en canvi amb 1.000 euros a l'Àfrica tu pots tenir l'economia salvada durant un any per 100 famílies, entens? I penso que tothom ha de ser conscient de quant important és i quant significatiu és l'ajut que pot arribar a donar. I se sàpiga explicar millor, però s'ha de formar també en els joves, a les escoles, a que puguin tots ells entendre que s'ha de ser solidari amb la societat, s'ha de tornar a la societat el que et permet generar, i que els empresaris i la gent que pot donar tranquil·lament 10.000 euros, tu pensa que una persona treballant un any, que és un becari predoctoral, costa 25.000 euros, i amb 25.000 euros a l'any tens una persona que treballa tot un any amb il·lusió i que és la mà d'obra que es necessita. A veure, les idees les tenim, però si no tens qui fa la feina, costa molt. I naturalment necessites tot el material fungible, inventariable, però tot això també es va aconseguint. Necessites realment gent que treballi i que amb poca quantitat de diners es pot contribuir molt a l'avenç de la recerca. Deixa'm fer algun apunt o pregunta personal per acabar, perquè a més tots dos som veïns de Vallvidrera i em consta, perquè a més t'he vist que practiques esport a Collserola i a més ho has explicat a altres entrevistes en altres ocasions, i per tant entenc que portes una vida tan saludable com pot ser, amb la flexibilitat que tots necessitem. Passa és que jo penso que els que vivim a Vallvidrera tenim una gran sort, que és que tenim l'oportunitat d'anar a córrer en plena muntanya a les 7 del matí, que és jo que faig cada dia, una hora, i aleshores fas 10 quilòmetres i bueno, jo penso que poses molts punts el teu sistema, microbiota, perquè no hem parlat d'esport ni de tòxics, ni d'estrès, ni de descans. No, però això té molt a veure amb el microbioma. I tant. I aleshores, en aquests moments, el que està més demostrat que funciona dintre de quan es fan anàlisis de població i de cohorts i s'estudia les característiques que tenen la gent longeva, la gent que no té malalties, que té salut, que no té demències, que no té tal, és exercici físic. I que pot ser des de caminar... Una hora cada dia 10 quilòmetres em sembla de nota, No, però això perquè faig molts anys, fa molts anys que ho faig, però no té mèrit. Però és igual, caminar una hora al dia és suficient, no cal fer més, val? Jo no corro curses ni faig res, jo faig això i ja està, però hi ha gent que corre curses i no cal fer-ho, cal caminar una hora al dia.
i si vol córrer curses que corrin, però amb això pots lesionar-te i posar més en situació de risc el teu esquelet i les teves articulacions. Has de fer un exercici regular diari, sempre, constant, i com a mínim 4 dies a la setmana, ideal cada dia si es pot, i després una dieta molt rica en fibra. I la millor fibra és la carxofa, el bròcoli, la col kale, els espàrrecs, l'escarola, la mongeta, són allò, com deia el Raimon, tots els colors del verd, doncs tots els colors, tots els verds diferents són bons perquè necessites diversitat, perquè un tipus de fibra va bé per un tipus de bacteri i un altre tipus de fibra per un altre. Si no mengis només, per dir alguna cosa, bròcoli, perquè no... No, necessitem diversitat bacteriana. Diversitat de fibra per tenir diversitat bacteriana. I cada dia, i aleshores un s'ha de mentalitzar que la fibra s'ha de menjar cada dia i que millor crua, i que hi ha plats molt senzills per menjar carxofa crua fina. Jo tinc una recepta que te la donaré, que és tu lamines la carxofa molt fina i poses llimona perquè no es torni fosca, després hi poses oli d'oliva, però del bo, perquè ha de ser oli d'oliva bo, primera prensada bo. Aleshores, agafes magrana i poses uns magrana, grans de magrana, i després hi poses parmesà amb làmines. I això és el millor plat que pots prendre per al teu microbioma intestinal, perquè és millor crua que cuinada, perquè no és igual la qualitat de la fibra cuinada que crua. Que ja s'ha perdut, no?, amb la cocció. I la carxofa és un gran proveïdor de fibra molt bona. Però després està el bròcoli, està la col kale, que a més és molt maca estèticament. Tens cuinetes? No gaire, no, sóc de poca cuina. Això l'Anna cuina molt bé i ho fa ella molt bé. Però aquesta recepta raw que ens acabes de donar està molt bé. Aquesta és raw, que no té mèrit. Fàcil de fer, però molt deliciosa. Sí, és molt bona, em sal una mica mal, don i tal, això. És que jo només t'he vist, et veig un cop l'any menjar, que és el concurs de paelles. Ah, clar. I allà no trobem la fibra. No trobem la fibra, no. Allà no hi ha molt de verd aquell dia. No, aquell no, però és un gran concurs aquell. Sí, sí, els llebrencs tenim moltes coses bones. Bonaventura Clotet, un plaer, gràcies. Igualment, gràcies a vosaltres i que vagi molt bé. Gràcies, i anirem seguint la investigació de la IrsiCaixa, segur. Molt bé, gràcies.